Què tal? Molt bon dia a tothom i benvinguts a Oposcat. Anem a continuar amb la nostra anàlisi, no? de les preguntes de cost superior per comuna que estem veient una a una i anem a veure avui la pregunta 4. Anem a veure la pregunta 4 que ens parla del procediment sancionador. Diu, si mentre es tramita un procediment sancionador es té constància que hi ha un procés penal en curs, cal. La A diu la suspensió del procediment sancionador atesa la prioritat de l'ordre penal. La B diu continuar amb la tramitació del procediment sancionador. La C diu tancar el procediment sancionador. I la D diu continuar la tramitació del procediment sancionador i, un cop finalitzat, suspendre l'execució del resultat. Aquesta era la suspensió del procediment sancionador atesa la prioritat de l'ordre penal. I aquesta es veu en diferents punts. És a dir, si nosaltres tenim clar el concepte general, que és que amb un procediment sancionador, que hi ha al principi, per començar al principi, non bis in idem, que és aquell principi que ens diu que no es pot sancionar dues vegades pel mateix fet i tenim en compte que primer sempre hi ha la prioritat de l'ordre penal, de la jurisdicció penal, sempre, no? El jutjat sempre per demanar al jutjat penal, doncs només sapiguent aquests coneixements generals, la teníem clara, a banda de per què ho posen al temari, òbviament, però a banda d'això ja sabem que davant la possibilitat de castigar penalment o bé castigar administrativament, si pot ser, si tu inicies un procediment administratiu i creus que allò pot ser delicte, tu has de parar i passar-ho a qui li correspon, que és el jutjat penal, i a veure què diu. I llavors, en funció del que digui el penal, doncs llavors tu, si ja el castiga per allà, doncs tu ja plegues. Que el castiga, que no el castiga, sinó que reconeix uns fets però diu, home, delicte no és, potser seria infracció administrativa, doncs continues per veure si és una infracció administrativa. Que al final no és res, doncs mira, no se sanciona ni per aquí ni per allà. Per tant, és això ho hauríeu trobat al tema 27, en el tema 27, que parla del procediment sancionador, i en concret això està a la pàgina 11, literalment, no? Que és com ho diu la llei. Per tant, cap problema, tampoc amb aquesta. Us recordo, per tant, que de les 4 que portem, la primera, sí que és veritat, allò dels governs locals, justito lo veo, però la resta de moment estupendament ho podíem treure. Ja no només per si ens ho sabíem en el temari, sinó, a més, doncs, per coneixements generals que també hi insistim bastant. Bé, com podeu veure, que important mirar de comprendre, de veure-ho tot en un context general que no anar memoritzant concretament. Sempre llavors ens dificultem la feina com a opositor. Bé, res més per part meva. Com sempre, recordeu que a la descripció teniu els links per si voleu ampliar informació, tant de la nostra plataforma, que és oposcat.online, com també al nostre canal de YouTube. Si busqueu en el YouTube Oposcat, allà ho trobareu. Però us posem els links per si de cas. Res més per part meva. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció, com sempre. I recordeu, res més a dir-vos que a tope.